Hola, al blog d'avui us portaré amb mi a Móra d'Ebre i és que la setmana passada, juntament amb la Misha, del canal Paraula de Misha, vam anar per primer cop a la Fira Literarum, una fira d'espectacles literaris i del llibre ebrenc que es fa a Móra d'Ebre. L'edició d'aquest any va tenir lloc del 27 al 29 de maig. Nosaltres hi vam anar el dissabte 28 ben d'hora al matí. La veritat ens vam llevar molt d'hora per poder agafar el primer bus de camí a Móra d'Ebre sortint de Barcelona i vam tornar ja diumenge al matí. Ens va agradar moltíssim, de fet ens vam quedar una nit perquè la nit del dissabte hi havia un maridatge literari, ja ho veureu al final d'aquest videoblog, però ens va encantar i l'any que ve repetirem. A continuació us deixo uns quants clips que vaig gravar durant el cap de setmana. Espero que disfruteu molt del blog i que us animi a anar i participar de Literarum l'any que ve. No hi ha ningú al carrer. O sigui, m'he trobat 2 persones i tornaven de festa. Qui em mana llevar-me tant d'hora? Vam arribar realment molt d'hora, vam tenir temps d'anar a l'hostal, deixar les bosses, entrar a les habitacions, anar a esmorzar, fer un cafè que ho necessitàvem i llavors ja vam anar cap a la plaça de dalt, que és on hi havia l'escenari i també les parades en totes les llibreries locals i vam poder una mica fullejar alguns dels llibres d'autors locals. N'hi havia molts que, alguns sí que em sonaven, però molts que desconeixia i em va semblar molt interessant. També vam poder conversar amb la Gemma, directora del festival des de l'any passat. Podeu trobar la conversa al canal de la Misha. I llavors també vam conèixer el Jaume Arassa, nebot de la Cinta Arassa, una altra autora que a nosaltres ens agrada molt. Llavors també va arribar ella, va dedicar alguns llibres i es van preparar per les primeres xerrades del dia. Després de dinar vam tenir una estona per passejar per Móra d'Ebre, veure els seus carrerons i les seves vistes i vam anar caminant cap a la plaça de baix perquè a les 5 hi havia un espectacle inspirat en el llibre Viatges i flors de Mercè Rodoreda i era un espectacle de recital i música que va ser molt bonic. I ella, amb la seva petita veu muda, deia no sabia qui. Se m'enduen.
ja per acabar el dia, cap a 9:15, vam anar caminant cap al castell per gaudir del maridatge literari, que va ser una experiència molt bonica. A més, les vistes eren espectaculars. I l'endemà ja vam tornar, no ens vam poder quedar a cap espectacle, però vam passar per la plaça a acomiadar-nos de la Gemma i també vam poder visitar la biblioteca de Móra d'Ebre, que just feia uns dies havia fet 25 anys i és superimportant perquè és una de les primeres biblioteques que van crear una secció per a infants i llavors ja vam anar caminant cap a Móra la Nova, on hi ha l'estació de tren, i ja vam tornar.